Venim de lluny, veus de la cultura popular. Entrevista a Jean Grau i Martí, Barcelona, 22 de juny de 2021. Veiem en Jean Grau de peu dret parlant amb en Toni Serés, en Josep Alavà i la Rosa Canela del Departament de Cultura. A un costat hi tenen una filera de prestatgeries plenes de documents. A l'altre costat, una taula llarga plena de publicacions de cultura popular, una càmera de fotos i una pipa de fumar. Com que érem 6 o 7 i jo era el que feia, si es posa, vaig tindre una mica de temps de pensar-m'ho. Aviam, foto un moc, li feia... Calla. En Jean s'asseu a tocar de la taula, a prop de la càmera de fotos i la pipa. Bé, doncs ara el que començarem és parlant de la teva infància, família, Terrassa... També t'has de presentar. O sigui, Jean Grau Martí, 64 anys, de Terrassa, i això, de Terrassa, i mica Badalona. Família. Família. Bueno, els meus pares, que el meu pare ja no hi és, el meu germà, tinc un germà que es dedica a la construcció de gegants i de bestiari i de coses d'aquestes. En aquest moment sóc vidu, em vaig casar, em vaig descasar i em vaig tornar a casar, després he estat vidu i tinc 3 fills. Una nena petita que en té 41, un nen no tan petit però que en té 32 i el petit de tots que en té en farà 18 ara. Vull dir que... I aquesta és la família. I la família, pare, mare, a què es dedicava? El meu pare era metal·lúrgic i la meva mare va ser esteticient i va estar venent puntes al coixí. Però no les feia ella. Anava a preguntar cap relació amb la cultura popular. No, però en canvi dec una mica... Aviam, s'ha d'entendre també el moment en què van viure els meus pares, lògicament, que això passa com tants altres, que els hi va tocar, eren sensibles al tema, i el que d'alguna manera m'introdueix en la cultura popular és el meu avi. El meu avi, que era fuster, vernissador, lacador i tot el que vulgueu relacionat amb la fusteria, és el que d'alguna manera, quan tenia dubtes, li preguntava, que a mi em rondava. O m'interessava veure els gegants, era ell el que m'hi portava a veure'ls per festa major, no? I ell, d'alguna manera, és el que va ser el primer lloc o la primera persona amb qui vaig recercar de veritat. I tinc encara unes fitxes apuntat a mà amb una lletra bastant d'aprenent, allò, la Quaresma, el Sant Esteve, vull dir, o sigui, podria dir que la primera recerca en sèrio la vaig fer, igual que ara fan els nanos de batxillerat, però en aquell moment no es feia, doncs la vaig fer als 14 anys i va ser el meu avi el que m'hi va portar. Ja que hi hem entrat, Terrassa... Sí, a veure, el que em porta de veritat... Al 50, no? Començament dels 60, quan... Sí, jo neixo al 56, el 56 és ple franquisme, ja d'una manera així... desenfadada, però no deixa de ser ple franquisme. Llavors, jo la infància la passo amb el centre excursionista, que allà, d'alguna manera, descobreixo sense volguem, després descobriré l'interès que té, però en aquell moment anàvem voltant, com a excursionistes, doncs mira, ara a la Pobla de Lillet, ara a Sant Llorenç del Munt, que era al costat, anava com anava. El punt culminant que em fa decantar molt cap a la cultura popular, es produeix a la dècada dels 70. Jo en aquells moments estava ficat a Rialles, també. Vaig ser un dels fundadors. No, en realitat era un criu que em vaig apuntar perquè veia interessant espectacles per la canalla i bueno, vam anar fent. La Fundació Rialles es va fer en aquells moments allà a Terrassa. Amb això conec gent com el Guillem de Fac o els Comedians o una sèrie de gent que provoquen unes inquietuds. I també coneixes gent de la ciutat i en aquesta gent concretament hi havia un que era el Marc Galí, actualment jubilat, però que també va ser el fundador dels Bastoners de Terrassa. Tenia un parell d'anys més que jo. I els dos teníem clar que aquella festa major, que ja era una festa major despersonalitzada, de talonari, sense
sense cap sentit d'identitat, tret d'un parell de gegants que sortien quan sortien, allò no podia ser, s'havia de tornar a fer una festa major com Déu mana. Aquest tornar a fer, tampoc érem conscients de com havia de ser, però bueno. I els anys 70, que és un moment de canvi, o sigui, estem al 77, jo el considero important, perquè de la mateixa manera que hi va haver-hi la famosa manifestació de... No, el 77 va haver-hi amb la campanya Salvem Sant Llorenç, perquè abans que Sant Llorenç del Munt fos un parc natural, hi anaven els trialeros i bueno, s'estava fotent malbé. I llavors, tot arrenca amb un drac que vam fer dintre una tenda de campanya durant una setmana, que va ploure tota la setmana, a dalt a la vall de Pineta, en el campament de vacances del Centre Excursionista de Terrassa. Per què vam fer un drac? Per animar la festa major. Però un drac que casualment ara s'ha restaurat i torna a estar exposat en aquests moments a Terrassa. Aquest drac el vam salvar d'anar al foc, que és el normal quan es feia una figura d'aquestes en allà, doncs acabava el foc, però aquest conc estava bastant ben fet dintre del que acaba amb el material que disposàvem allà, el vam carregar al camió i el vam baixar a Terrassa. El drac aquest va estar dormint en unes golfes fins al 79. S'ha de dir que jo el 78 era la mili. I el 79, per Carnaval, el traiem per sumar-nos a aquesta campanya del Salvem Sant Llorenç. Hem d'entendre que aquests 79, 77, 78, 79 són anys que es reivindica tot. Que hi ha des de les reivindicacions de les associacions de veïns, que moltes acaben a hòsties amb la policia, o altres reivindicacions que s'intentava que tinguessin un to festiu. I a vegades es barrejaven totes dues coses. I per què es reivindicava? Bueno, senzillament hi ha unes ganes horroroses de canvi. Com? A la festa major de 1979, l'Ajuntament es declara en fallida per festa major i diu que no hi ha festa major. Això ja és l'Ajuntament Democràtic. No, no. Ah, però llavors va ser el 77. Ah, perdó. Em confoc 77-79. 77 es declara en fallida econòmica, tens raó. El 79 és el primer democràtic. El 77 es declara en fallida econòmica i llavors es crea una cabalgata, una cercavila cabalgata, que el munten el que ara en diríem la societat civil. Allà hi havia els antimilitars, els objectors de consciència, que anaven amb un 600 disfressat de tanc amb un canó trencat. Hi havia els d'un barri que reivindicaven una zona verda. Hi havia absolutament... Era una mala gama, però malgrat tot va ser una cabalgata llarguíssima. Vull dir, realment la ciutat es movia. L'únic que van fer va ser deixar els capgrossos de l'Ajuntament perquè els traguessin i prou, però no va fer res més l'Ajuntament. I això és... Aquí es perfila una sèrie de gent que després acabarem junts fent coses a allò. El 79 sí que és veritat que ja teníem aquest drac que havia baixat de Pirineu, que l'havíem recuperat. Els geganters del Pi venien d'uns gegants i ja està. Això era la cercavila amb la banda de música que en aquells moments anaven a sou de l'Ajuntament. Tenien un sou com Déu mana. Es deia, amb conya, que no havien renovat cap peça musical des de que es va estrenar al València. Bé, això és la dita popular. Llavors, paral·lelament amb això, jo en el centre excursionista vaig estar davant de la secció infantil durant uns quants anys. I l'any 79, el 79 és determinant. L'any 79, el mes de maig, es fa el campament, una acampada del 10 aniversari de la secció infantil, on hi van els crius d'aquells moments, més tots els que han sigut crius en una gentada. I es munta una activitat. Es munta una activitat que era un circ. Vull dir, un grup feia de fakirs, un altre grup feia de pallassos, bueno, molt d'esplai. En aquest, bueno, hem de fer equilibristes, i hi ha un que diu, jo conec un que havia fet castells de Sitges. I el porta. I no es van fer castells, es van fer falcons, però bueno. Allò va ser l'equilibrisme. I d'allà surt la idea de la primera colla castellera, que m'hi vaig apuntar, evidentment.
Prèviament havíem intentat començar a moure per fer la colla de gegants i la colla de bastoners, però no vam arribar. Va anar tot molt més de pressa amb els castells. Bueno, el juliol d'aquell any es presenta el Minyons de Terrassa i ja d'aquí saltem a l'any següent, que seguim amb el mateix frenesí. L'any següent, el 80, surten els castellers de Terrassa, una decisió dels Minyons, jo vaig anar amb els castellers, i ja neix la colla de gegants i la colla de bastoners. Jo els dic la colla de bastoners perquè amb el Marc li anàvem treballant paral·lelament, tant que ell va arribar a portar gegants i jo vaig ballar bastons també, perquè no eren prous en aquells moments. A més, recordo les cercaviles que anaves a davant amb els gegants, llavors sorties corrent per anar a fer un castell a darrere i tornaves... I, bueno, allò... Sí, sí, vull dir, era una mica de bojos, eh? Però, bueno, era la gràcia. Però, mica en mica, s'anava apuntant gent. En el cas de Terrassa, l'esclat es produeix l'any 81. L'any 81 ja hi ha la colla de gegants, ja hi ha la colla de bastoners, que s'havien congriat abans, hi ha les dues colles de castells, que un any i dos abans s'havien fet, però també es restauren els gegants antics del 1850 i es treuen també amb colla, o sigui que hi havia prou de gent per dur quatre gegants i no senzillets. Després es va fer un drac copiant-lo. Vam ser els mateixos que havíem fet el drac aquell a Pirineu, doncs vam acabar fent aquest altre, ja intentant-lo fer més ben fet. I vam restaurar els gegants vells. I el drac aquest el vam copiar d'un que hi havia hagut a Terrassa a començaments de segle XX. I hi havia una colla del drac, també. Van néixer uns diables, van néixer dos grups de gralles. Bueno, això entre el 80 i 81 és un frenesí. També és molt difícil a vegades saber qui hi ha a cada lloc, perquè, bueno, això que dèiem, que podies estar tres grups alhora i que tot l'important era bellugar-ho. Aquesta és l'arrencada en cultura popular. Paral·lelament amb això, vam fer el Marc Galí i jo una cosa que es deia grup de recerca folklòrica, que érem dos. Érem dos, però bueno, ja érem un grup. I vam escriure, cinc, sis articles. La revista Som. Molt dolents, els articles. O sigui, en aquell moment, el meu primer va ser un article que vaig explicar l'origen dels gegants, en mitja pàgina, i em vaig quedar tan ample. Després tu mires i dius, per favor. Però, bueno, en qualsevol cas, forma part de la història. Aquest grup, evidentment, després va deixar de funcionar ja perquè les coses van bellugar molt de pressa. Això seria una primera etapa molt, molt marcada. A Terrassa vaig ser cap de colla amb els castellers de Terrassa, bueno, i amb els gegants i amb el drac, vaig anar-ho deixant una cosa i l'altra. I llavors arriba un moment donat en què tu sense feina, em separo... De què treballaves, tu, Tiquet? A l'Ajuntament, de Tècnic de Cultura. Ja estaves a Tècnic de Cultura? Sí. O sigui, jo vaig començar... Vaig estar treballant amb una... Primer, amb un, o sigui, de jovenet, amb una empresa tèxtil de nen dels recados. Allò, anar als bancs i a correus i d'allòs. Si eres de Terrassa, havies de treballar al tèxtil. Sí, sí, de fet. I a més, encara, aquells moments... Encara quedava una mica de tèxtil. Després la cosa s'ha complicat. Després, just vaig a treballar en una escola. En una escola i jo feia classes de plàstica, d'expressió i tot això. Això em va venir de les sessions que vaig fer amb el Guillem de Fac i amb els comedians, amb el Xesco Boix, amb Rialles, que em va donar un cert bagatge. I llavors a l'escola vaig ensenyar això. Després, quan em vaig trobar que havia d'anar a l'Emili, a l'escola no m'agafaven perquè no era per un any sencer. I llavors vaig entrar a treballar durant un temps amb una bugaderia industrial de roba d'hospitals.
Després, paral·lelament amb això, va ser mentre vaig estar fent el Drac i restaurant els gegants, no, jo sol no, evidentment, eh? Vull dir, aquí va ser determinant el meu pare, que els seus coneixements de metal·lúrgia anaven molt més enllà de la metal·lúrgia. Llavors, doncs, la pasta de paper, ell va descobrir la manera de fer-la, que anys després vam saber que era la manera bona, però... I al acabar això vaig entrar a treballar a l'Ajuntament, tornant de l'Emili. A cultura. Llavors era l'Institut Municipal de Cultura, Esports i Joventut, IMSET. No sé si encara es diu igual. La veritat és que no ho sé, perquè hi tinc coneguts i això, però clar, no parlem del nom de la... I a les institucions, ja sabem que les institucions oficials, i d'allò. Llavors allà vaig estar treballant potser 2-3 anys i amb una purga d'aquelles que fan i que jo tenia contractes d'aquests, d'aquella manera, a vegades quan eren contractes, si s'ha de dir, els primers s'ha de dir que no era contracte. Treballava i al final del mes em donaven un taló i avall, vull dir. És allò, a l'hora de jubilar no cotitza, això. Llavors em vaig quedar sense feina. Abans d'entrar a treballar aquí, va ser quan es van fer les primeres oposicions, que em fa l'efecte que és el 86, les primeres oposicions que es fan. Sí, jo diria que és el 86. Les primeres oposicions que es fan de Generalitat, jo m'hi presento. El que passa que jo no tenia punts. Bueno, sí, tenia una dècima. Tenia una dècima perquè portava un mes treballant al Departament de Treball d'Auxiliar Administratiu quan vam fer les oposicions i aquesta dècima em va comptar. Em vaig presentar a Auxiliar, em vaig presentar a Administratiu. D'auxiliar, i a més això em crida molt l'atenció, d'auxiliar vaig quedar al 913 i hi havia 930 places. Aviam, la veritat és que vaig treure molt bona puntuació, però clar, tots els que tenien punts em van passar davant, perquè jo amb una dècima em volia anar. Vull dir, o sigui, d'allò. I d'administratiu també vaig aprovar, però ja vaig quedar per darrere d'entrar. I vaig entrar d'auxiliar administratiu a... Bueno, de fet, jo, és curiós, perquè jo una vegada amb un sopar, jo sempre he tingut la manera que potser ve d'allà, però no ho sé, amb un sopar, amb un xicot que treballava a Governació, i allò, la meva dona i la dona d'ell, doncs, amics, això. I em va preguntar, i on vols anar tu? I dic, home, m'agradaria cultura, lògic. No em va dir res més, i quan va ser l'hora del sorteig, a mi em va tocar cultura. Va ser ell, l'Angelet aquest, no ho sé. No ho sé. Vull dir, com que, a més, no recordo ni la cara que fa. Si el trobés, tampoc li podria agrair. I vaig entrar a cultura. A cultura, a on, concretament? Vaig entrar a la Secretaria Administrativa. O sigui, jo depenia del Rafael de Leza. Duia les... Això era el 86 o ja el 87? Bueno, sí, el 86 ja les oposicions, això deu ser el 87. Entre 86 i 87. No, 84, això és abans. Sí, sí, segur. Bueno, més o menys. Mira, espera't, 80... 88 les oposicions, 89 entre treballar. No, 87 les oposicions, 88 entre treballar-hi. Un any aproximadament. A més, en un moment donat, perquè estàvem als passadissos del Palau Marc. Això per al Marc, eh? Sí, sí. Estàvem als passadissos. Vosaltres estàveu al pis de dalt. Nosaltres estàvem al tercer pis. Sí, jo estava al segon, allà al mig del passadís. Llavors, com que la secretària general d'aquells moments, que em sembla que era la Glòria Riera, va dir que això de que la gent al passadís no podia ser, com a moltes secretàries del torn, doncs a mi em van enviar allò que se n'hi deia el piset. Allà al costat, sí, a un piset on hi havia dues persones de la revista Cultura, un senyor que no sé qui era, i jo.
El que jo feia com a tècnic de cultura a l'Ajuntament de Terrassa era de tot. O sigui, la Festa Major, la Cavalcada de Reis, que jo tinc el privilegi d'organitzar l'única Cavalcada de Reis, que els Reis no van sortir en carrossa, perquè hi havia massa neu. Sí, van sortir amb jeep, amb estufes posades aquí sota. Jo vaig agafar un constipat que ratllava la pulmonia, d'estar tot el dia al carrer amb aquell bé de Déu de neu que queia. El carnaval també havia organitzat, una cosa que es deia el Fem l'Estiu a Terrassa, que eren espectacles descentralitzats als barris, bé, el que podia haver-hi a cultura. Llavors, a més, en aquells moments, el tècnic de cultura feia tot. Era sol. S'agafava puntualment algú per ajudar amb alguna cosa i ja està. Vull dir que... Sí, sí. Va ser molt intens. Ara, què feia? De tot. De tot. El 80... Sé segur que és el 89, quan entro a la secretaria, perquè la primera feina que vaig fer a la secretaria, jo encara estava amb un peu administratiu, un altre peu amb una conversa de la Gemma, que em va cridar, que jo estava al meu lloc. La Gemma d'Armengol. Sí, la Gemma d'Armengol, perdó. Em va dir que hi havia previst fer alguna cosa de gegants, una exposició, no estava massa clar. I, bueno, suposo que l'Anguela, que ho sabia, li hauria dit que jo amb el tema gegants m'hi bellugava. Llavors em va cridar. I a partir d'aquí, doncs, la Gemma em va fitxar. Ara bé, em va fitxar la Gemma, però l'Eze no em deixava anar. Perquè com que no hi havia l'enllot, llavors jo estava amb un peu aquí i un peu allà, el qual era bastant complicat. A vegades trucava la Gemma, corre per això, a vegades corre per allò altre, bueno... El maig del 89, i això, aquest sí que segur que és el maig del 89, hi ha les jornades culturals de les zones de muntanya, a Tremp. I vaig anar-hi. I recordo bé això perquè es feien unes etiquetes, o sigui allò... Uns escapularis d'aquests. I n'hi vam fer un pel meu fill, que no havia nascut, que està a la panxa de seva mare. I llavors per això el tinc, va néixer el 89 al setembre, per tant, pam. I llavors va ser quan vaig entrar a la Secretaria de Difusió Cultural amb la Gemma d'Armengol. És un altre salt. En aquells moments jo havia deixat bona part del que feia. Castell, o sigui, encara en feia, però poc, castells, gegants... És el que més vaig mantenir, el drac l'havia deixat del tot. Les qüestions familiars i les professionals em van aclaparar una mica llavors. La Secretaria de Difusió Cultural va ser una de les dues branques que després van crear el Secretari de Secretaria l'any 93. Per tant, ara ens explicaràs del 89 al 93 com va anar la Secretaria. El 89 al 93 és una etapa que és, per mi va ser una mica intensa, no? Va ser un goig entrar a treballar a la secretaria. Jo estava a primera mà de la Gemma, ella obria la porta i tocava el pito i a córrer, i els que coneixien la Gemma sabien que això podia ser a vegades una mica arriscat. Entremig, això va néixer el meu fill, entremig va néixer el programa Víbria que vaig fer a TV3, que va sortir... Com va néixer? Això va ser un accident molt... El programa de cultura popular de TV3? Sí, el 89 neix el Canal 33. S'estrena a l'11 de setembre de 1989, en cap de setmana. I el cap de setmana següent ja anava programació com Déu mana. En els programes que havia previstos n'hi havia un que era per l'Espinàs, que era, no era Identitats, abans es deia d'una altra manera, però igualment era un programa d'entrevistes a una sèrie de personalitats. I li van suggerir a l'Espinàs de fer una agenda amb imatges. I ell va dir que allò no era el seu, que no... Tot i que ell va suggerir que fos de cultura popular, l'Espinàs.
Bé, a TV3 no sabien com fer-ho. A més, aquells moments TV3, com que patia aquella dèria de ojo, no semblem massa folcloristes, eh? I li diuen a la Gemma, hem de fer d'alguna manera. I la Gemma va a la porta i ja em tens cap a TV3. La idea era muntar una agenda amb el que hi hagués d'arxiu. Però resulta que a l'arxiu hi havia moltes imatges del Pujol inaugurant pantanos, però de cultura popular, res. I allò havia de sortir el cap de setmana com fos. Sí, en 15 dies va ser, eh? Tot. Jo va ser la setmana abans de començar el 33 i jo sortia la setmana després. Al veure que no funcionàvem, que a nivell d'arxiu no anàvem, vaig haver de vendre la moto de que anessin a gravar algun posto. Jo vaig pensar que aprofitar 10 minuts de cultura popular no es podien deixar perdre, evidentment. I això vaig suggerir que anéssim... Bueno, va, diu, és igual, sortiu com pugueu ara i d'allò. I van anar, perquè jo hi vaig anar pel meu cantó, però l'equip hi va anar pel seu compte, a Olot, que hi havia el centenari dels gegants Olot. Hi havia la festa del centenari, amb gegants vinguts a altres puestos. I es va fer una gravació. Allò vam muntar una altra mica de gent amb coses molt curtetes i va sortir el primer programa. I vam posar Bíblia, perquè en aquests moments de Bíblia no n'hi havia. Al carrer de festa no n'hi havia. A partir d'aquí, a veure com es resol per salvar 10 minuts de programa de cultura popular quan no tenim material. Li dic a la Gemma, en aquells moments, i a la Gemma diu, doncs intenta-ho. I l'únic que fa és agafar i trucar a TV3, no sé qui, i dir-li, ves que des de la cultura posem calés. I bueno, així vaig començar a fer el Víbria. Els primers són més dolents que pagar un pare amb mitjó suat, però mica en mica... I el Víbria, de fet, va durar... Bueno, se'n van fer 179. Que per un programa de televisió, que el normal és que se'n facin una dotzena, doncs no està gens malament. I el Víbria va néixer el mateix temps que el meu fill. Va ser, o sigui, un dia, l'altre un altre. Sí, sí, és allò... Bueno, allò va ser, ja ho he dit, una mica dragoncant, perquè era... Llavors, entremig, sí que hi ha un factor, hi ha un element que sí que va tenir un pes i que em va marcar bastant, que va ser que l'agrupació de colles geganteres, el Josep Maria Gol, que era el president llavors, va proposar, no sé si a l'Anguela i a l'Anguela a la Gemma, o si a la Gemma i la Gemma a l'Anguela, no, això no en tinc ni idea, però els va proposar celebrar el centenari de l'Amades. En aquells moments, bueno, això havia passat desapercebut, estava a punt d'arribar-s'hi i comença l'any Amades. I llavors l'any Amades va ser... 89-91, de fet vam allargar-lo. Però sí, el 89. El centenari de l'Amades va ser una feinada de calample, perquè hi havia de tot, actes... Perquè a més ens vam inventar una manera de fer un acte, o sigui, un centenari obert, allò que cadascú s'hi apuntés amb el que volgués. Hi va haver-hi des de gent que federativament la Federació Torn inclús va imprimir uns fulls perquè les entitats s'adherissin, altres que hi van arribar i a sumar coses que no tenien res a veure amb la Amades, doncs igual. Llavors, des d'un punt de vista més sòlid, el departament va fer l'exposició que es va fer a les Drassanes, que va ser, no recordo el nom, però... El món de Joan Amades? Doncs Pep tenia raó. El món de Joan Amades. Home, això va ser un molt intens, jo el recordo molt intens, perquè a més hi va haver-hi actes molt descosits. A més, allò que procuràvem anar, si no a tots, a tots els que poguéssim. I encara que érem gent, era impossible, perquè a vegades hi havia 5 o 6 actes en un sol dia. Actes que podien ser menors, que podien ser
un concertet de flabiol o una trobadeta de gegants, allò... Però bueno, dedicat a l'Amades. Home, a mi em va marcar bastant, allò va ser una feinada déu-n'hi-do. És... Si d'aquí o sigui, no, però llavors ja és, el congrés ja s'entra de promoció. Sí, perquè en aquesta casa hem canviat de vivenda no sé quantes vegades. Vull dir. Nosaltres jo estàvem al Palau Mar, vosaltres? Estàvem al Palau Mar, vosaltres al Palau Moja. Sí, i això sí. Es va juntar, va arribar al 93. Sí. Allà a Santa Rosa. Bueno, però és això, és una voràgina. Llavors marcaríem una mica com a punt diferencial també el congrés. Entre mig va haver-hi una Expo Cultura, em sembla, que es va fer el 94, va haver l'Expo Cultura al Moll de la Fusta. Sí, per tant, és abans que el congrés. Jo hi vaig participar relativament, tot i que sí que hi vaig participar un dia que va haver-hi l'huracan Glòria, bueno, no era el Glòria, però que ens va fotre tots els estants potes en l'aire, i recordo tot un dia allò adreçant, lligant, fixant coses que s'havien caigut, destrossat, trencat. Vull dir, era... Va ploure tota la setmana. I el dia aquest del... Jo recordo arribar al matí, que em vaig posar equip d'aigües, allò, botes i d'allòs. Arribar i davant de l'estand del Consell Comarcal del Ripollès, una noia sentada amb un cub d'aquests de fusta plorant, que era la que havien enviat, no hi havia estant, o sigui, hi havia els ferros i prou, tot per terra. Au, vinga, aviam, aquest i molts altres, el que passa que a mi em recordo d'aquest. Això va ser amb CPC-PTC, això va ser ja CPC-PTC. Sí, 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 això ja era el centre, ja... Amb el senyor Vidal i Gaiolà, de president, sí. És la Gemma de... No, perdó, la Pepa Ninou entra a l'acabar-se el congrés. A l'acabar-se el congrés, això és més tard encara. El congrés encara el fem sense. A la que et va tancar amb tu allà al quarto va ser la Pepa. És que ara veus, Sí, hosti, tant. I... Llavors, l'expocultura no la vaig treballar excessivament, sí que vaig treballar-hi, però no és d'aquells que em quedo de ple. Llavors, la següent etapa marcada és el congrés. El congrés, bueno, va ser una moguda bastant bèstia, territorialment molt dispersa. Segon congrés de cultura popular, Sí, sí, segon congrés de cultura popular. Encara no has acabat el fil. Tu o no, el primer, hi vas participar? Com a assistent. Com a assistent? Sí. Comunicant o no? No, tot i que vaig sortir... Te'n recordes, d'allò? Sí. Me'n recordo vagament, evidentment. 81-82, Sí, sí, sí. Recordo la sessió de gegants que hi vaig anar-hi, que estàvem indignats, tot i que jo no sé si vaig dir alguna cosa, no n'estic segur, perquè havien posat els titelles i els gegants dintre del mateix sac. I consideràvem que, si bé eren el mateix, els titelles formaven part d'espectacle, els gegants hi havia un fenomen associatiu, etc. Bueno, sigui com sigui, a partir d'aquell primer congrés, va sortir la idea de fer la Federació de Gegants i l'Agrupació Colles Geganteres, que de fet neix pocs anys després i, bueno, de fet encara hi col·laboro amb l'agrupació. Vull dir que... Però el primer hi era d'assistent. En el segon vaig fer de tot. Vaig fer de secretari, vaig fer de tot. És que va haver-hi Déu-n'hi-do. I el segon vaig muntar la Cercavila de Lloret. Va ser més o menys cap a la Cluenda, no? No, va ser el dia de Cluenda. Va ser el dia de Cluenda. O sigui, la idea del Vidal era que vingui tothom qui vulgui. I això, convertit en Cercavila, doncs com ho fas? I a més, tot el final a dintre la plaça de l'Ajuntament de Lloret. I això, com ho fas? Això no em va tocar a mi. Ens vam sortir bastant bé.
S'ha de dir que aquella famosa riera de Lloret, per muntar la cercavila, vaig haver de muntar mitja cercavila avall i mitja cercavila amunt, perquè si no, havíem de fer tres filetes, si no era impossible. Vull dir que... I va ser una moguda déu-n'hi-do. Aquesta també la recordo, allà a Lloret. I ara ja m'he perdut una mica, És com acabar el congrés, és quan aterrissa la Pepa Ninou. Exacte, la Pepa Ninou ve a parar per primer cop allà a Lloret. De fet, jo la vaig veure el primer cop assentada veient el Ball de l'Emborratxa, que vam fer una ballada al Ball de l'Emborratxa, i vaig tirar diverses fotos, i la Pepa Ninou era allà asseguda. I bueno, llavors entra la Pepa. Després de l'entrada de la Pepa, com a gerent, vol fer el macroprojecte del Centre de Promoció de Cultura Popular. I creant allò, tota una filosofia, objectius... I, bueno. Llavors, en el Font, el Josep Font i a mi, ens van tancar amb una mena de solo, s'ha de dir així. Jo vaig demanar que volia veure la llum de l'exterior, que em negava rotundament, i llavors sí, em van posar una vidriera, que després hi havia una sala de 7 o 8 metres, una altra vidriera, una altra sala de 7 o 8 metres, una altra vidriera, i llavors el carrer. O sigui que amb binocles i una mica de sort veia el carrer. Bueno, i llavors vam estar tancats allà dintre, escrivint el que creiem el Josep i jo, evidentment, i llavors havent-ho d'adaptar el que li donava la gana a la Pepa. Hi va haver-hi coses nostres, després quan allò es va ser presentat a Secretaria General no era ben bé com nosaltres ho havíem plantejat, ho vam saber-ho perquè concretament el Quim Triadú, que llavors era director general de... no, secretari general de Cultura, jo hi tenia un bon rotllo. I tenia des que vam anar junts a intentar convèncer a la FENEC de defensar la festa de Sant Joan com a festa laboral. I això va ser anys abans. I llavors vaig anar amb ell a defensar això i va quedar un bon rotllo. I llavors allà em va dir, oita, allò que has fet tu. Ah, i m'ho va ensenyar i no era ben bé el mateix. Són coses que passen. Però bueno, ens hem tirat tancats en aquell solo escrivint i recontraescrivint i reescrivint, jo què sé, la de temps, I en allà m'atreviria a dir que tant el Josep com jo haver-hi moments que ens vam deprimir molt. Però molt, ens vam deprimir. Un projecte que evidentment no va veure la llum de cap de les maneres, ni alguna cosa que hi havia allà sí, però no hi va anar-hi. L'etapa de la Pepa Ninou per mi va ser complicada. I va ser molt complicada. Ens les vam tenir bastantes vegades. I el problema el vaig tenir amb ella, el gros, quan el Pujol, el president Pujol, va muntar les jornades Catalunya Demà. Unes jornades que agafaven gent de cada àmbit, i que no tant importava el color que fos o el que fos, i els col·locava en una comissió. Comissió d'Urbanisme, comissió... Hi havia la Comissió de Cultura. La Comissió de Cultura la presidia el Guitart, que llavors ja no era conseller. I el secretari de la comissió era en Valentí Salles. I, bueno, allà hi havia el Vicenç Villatoro, hi havia el Xavier Bru de Sala, hi havia la tira de gent. I a mi m'han cridat per formar part de la comissió com a cultura popular. I això a mi em va costar cara a nivell de direcció general. A partir de llavors es va complicar bastant més la relació amb la Gemma, amb la Pepa, i, bueno, és allò que si vols ser bona persona dius m'agradaria pensar que no eren gelos. Deixem-ho així. La qüestió és que va arribar un moment donat en què la cosa es va complicar bastant, ens les vam tenir i l'endemà em crida el... Bueno, jo em vaig acollonir,
perquè em van avisar al Palau Marc que algú havia proposat de mirar si se'n podien obrir un expedient. Collons! Aviam, això és inusual completament. I quan els hi va arribar, ostres, dic, clar, jo tenia coneguts en allà. Ves que ha arribat això, i em vaig espantar. I l'únic que se'm va acudir és trucar a Valentí Salles i dir-li, mira, em passa això. Vale, vale, ja està. I al cap d'un dia, una cosa així, em crida el Vidal i em diu, a partir d'ara depens de mi. Ja no depens de la Pepa, depens de mi. I ja està. Com s'ho van manegar entre ells, aviam, sé després, perquè m'ho va dir el mateix Vidal, que l'havia trucat el Guitart, i, bueno, vam posar d'acord. Llavors, amb la Gemma ja no hi vaig tenir ni més a veure. Són etapes emprenyadores, aquestes, eh? Jo recordo d'altra gent que també les han passades, i déu-n'hi-do. Bueno, després de l'etapa aquesta del Sulo... Vaig anar a parar amb el Moles, sí. Vaig anar a parar amb el Moles. Portava les subvencions d'activitats. El Moles duia les d'infraestructura i jo duia les d'activitats. Bueno, que era subvencions, de què anava, si faltava documentació, si allò era... I, bueno, no... A part de les ingerències de direcció, de dir, aquest dona-li subvenció, que això formava part del paisatge de l'època, podies fer de més i de menys. Vull dir, si hagués pogut ser dolent, o favorir algú, hagués pogut fer-ho. També tot s'ha de dir, hi havia pautes molt marcades. Per exemple, el que no podies agafar és doblar una subvenció, així, alegrement. Automàticament es hagués detectat i hagués muntat un embolic. Llavors era això, subvencions, papers, vinga, carpetes d'aquelles verdes, i després, quan era l'hora de justificar, les entitats havien de justificar, que venien carregades de factures, que unes els hi podies agafar, les altres no. Va ser una època pesadeta. No és que fos ni bona ni dolenta, va ser purament pesada. Amb el Moles molt bé, teníem molt bon rotllo, i havíem tingut auxiliars singulars. Jo recordo la Maribel Rebullida. És una noia, bona noia, però que cada dia ens en deixava anar una. A tall d'exemple, haver-hi uns va posar un far de riure. Ois aquests, que s'han cregut, volen comprar una tenona. I, bueno, però si les tenones són aquelles senyores que canten òpera. Saps? O sigui, el tenor i la tenona. Vull dir, bueno, era allò singular. Va ser un temps només, eh? Va ser un temps. I, bueno, no. Vaig estar temps, també fent això. No sé, potser... Dos o tres anys, potser, també. Per ells, jo diria que segurs. Tres, ja. Ja... Paral·lelament en tot això, feies altres coses. Sí. Amb això anem a parar ja a l'època, al final del temps del Pujol. Sí. Pujol, Tripartit... Jo, paral·lelament amb això, feia el llibre que va durar fins al 94, que ja ho he dit, em sembla. Després vaig fer uns quants vídeos més de temes diversos, des de gravar la gravació del Misteri de la Madonna de Santa Maria de la Selva del Camp, que encara corre, aquesta gravació, és la que fan córrer. Vídeos de gegants d'aquests he fet diversos. Vaig col·laborar amb altres vídeos que va fer altra gent. També vaig fer un programa amb TV2, ara no recordo si va ser llavors una mica més tard, que jo feia el guió, que es deia La Lluna a la Pruna. I ràdio, molta ràdio. O sigui, ja em vaig convertir en habitual de cultura popular a Catalunya Ràdio, a Com Ràdio, a Ona Catalana, quan encara existia. Vull dir, i els temes podien ser d'allò més variats, depèn. Per una banda hi havia el cicle de l'any, i per l'altra, doncs, quan els hi sortia el tema, deia els trabucaires, doncs els trabucaires, ja ho.
I no, de ràdio en vaig fer molta també. No sé, no l'he contada, però moltíssima. I després, bueno, seguia escrivint articles, que també d'articles principalment de gegants, de bestiari, de focs, de foc i focs de Sant Joan, també és un altre tema que he treballat molt. I després he tocat els temes més diversos. Hi ha una cosa que s'ha de tenir en compte també, que és que, a part dels llocs que em tocava anar per la pròpia feina, hi havia els llocs que hi anava perquè jo volia veure-ho. O sigui, no és que arribés el divendres i fitxés i fins dilluns, sinó que, bueno, a veure, el vici de cada Nadal, anar a veure un pessebre vivent, uns pastorets i una exposició de pessebres, cada Nadal un, perquè si no, fins també. Cada Nadal un, diferents, evidentment. No, I d'allò, és igual que per Sant Joan vaig procurar anar a totes les festes de foc. O sigui, si bé a Isil és on més hi he anat i em considero fallaire d'Isil i això, però he estat avui, he estat a Aneto, del cantó Ribagorçà, he estat a Montanui, he estat a l'Est, me les he voltades. Ha sigut un tema d'estudi també. De fet, els meus dos temes principals que he treballat són els gegants i els focs de Sant Joan. Però no focs de Sant Joan entenent els que ara fa Òmnium, que havia sigut tradicions i costums, sinó en el sentit més ampli de focs de Sant Joan. Aquests també, però... Llavors, això, intentar fer de pare... Sí, que costa. Passa que hi ha una cosa que vaig fer des d'un primer moment, o vam fer, millor dit, s'ha de dir en plural, tant la meva dona com jo, a tot arreu, anàvem a tot arreu junts. I a tot, amb els crius, a tot arreu. Evidentment que hi havia moments que potser a mi em tocava, si era per feina, pues, això, atendre el que sigui, llavors ella es quedava amb el nano, però si no, anàvem junts a tot arreu. Vull dir, l'Artur, que en 32, el petit no, perquè l'episodi és un altre, però l'Artur havia anat amb els programes del Víbria sempre, havia anat en festa sempre, vull dir, allò era... bueno, ja formava part del seu paisatge. Va haver-hi una vegada que... Una vegada va ser la meva filla, que es va trobar que va dir no, he anat amb els de la tele a no sé on. I ja... descarregava punyetes. I llavors va anar, m'ho va explicar, i a la seva classe van anar a visitar TV3. I li vaig demanar a la Mariona Comelles, que jo llavors havia fet una altra cosa que vaig fer en TV3 també, que es deia, era quan el Telenotícia sortia al final una retransmissió des d'una festa, que feia la Mariona Comelles. Doncs un pinganillo hi duia els Zeus, que era el que... I l'altre m'hi duia a mi, que era el Xivato. Ella era la locutora. Doncs li vaig dir a la Mariona Comelles, que era la que feia això, i aquell dia ella va fer la visita, i clar, llavors va triomfar. Però la nana deia, clar, és que no s'ho creuen. Bueno, són d'aquelles coses. Això me n'oblidava d'aquest... vaig fer... de televisió vaig fer alguna cosa. Em vaig fer, sí, vaig estar en el Bon Dia a Catalunya, que hi anava un dia, i feia el dematí, allò, una col·laboració d'aquelles de 20 minuts, d'una mica l'agenda, però il·lustrada. Que llavors vaig descobrir, per aquelles èpoques, un nodo que havia fet, no es deia nodo, però que havia fet la Diputació de Barcelona durant uns quants anys, va començar als 60, 70, 80, i en aquestes, d'allò s'enregistraven també les festes d'aquelles èpoques, aquest fons, està a la Filmoteca i quan el vaig descobrir va ser de conya, perquè podies anunciar la festa que venia no amb les imatges de l'any passat, que sempre, sinó amb unes imatges més antigues que tenien un interès. Això vaig estar-ho fent el Bon Dia a Catalunya amb l'Esther Romero, que era la locutora, fins que va haver-hi un sisme allà dintre el Bon Dia a Catalunya, i va desaparèixer mig Bon Dia a Catalunya, que era el de l'Esther Romero, i clar, com que jo estava en aquell paquet, doncs ja no vaig tornar més. O sigui, després, puntualment, hi havia fet més vegades. A veure, tornem a...
Ara ja no sé cap a quin camí vaig, no, perquè... No pateixis, perquè són els camins d'anada i tornada. Anaves els divendres a la tele. Els divendres més cap aquí. Sí, jo recordo l'època que anaves els divendres. Els divendres va ser, pues, mira, els anys... El 2015, de 2015 a 2017, sí, més o menys. No, el 15 no, abans el 15. Perquè el 15 em va ajudar jo. Ah, doncs potser abans. O... 13, aviam, van ser 13 o 14, van ser dos anys. Ah, aviam, la primera vegada que vaig anar-hi va ser un desembre. Per tant, hauria de ser desembre del 13. Jo vaig arribar aquí el juny del 13, que venia de Servei Territorial. Ah, sí. I aleshores és quan tu vas començar a anar els divendres a la tele. Quan jo em vaig jubilar encara anava. El primer, sí, però el primer cop que vaig anar els divendres era hivern, segur. Segur perquè és... És el primer divendres que es va fer a Mata de Pere, que sobre dracs, i anàvem tapats fins aquí perquè fotia una rasca que déu-m'hi-do. I era o el desembre, o puc equivocar, i pot ser el gener. Després, el següent va ser un mes de maig, va haver-hi un marge, amb Montbrió del Camp. I va ser, això, com que és més cap aquí, me'n recordo més facilitat. Va ser amb Montbrió del Camp, que justament el tema era de gegants. I després em vaig fer, no sé, una colla. També, tampoc, suposo que els podria comptar, però no ho he fet. I vaig estar un parell d'anys ben bé. I era, bueno, l'Espartac Peran era el que anava per aquests bons de Déu. Lògicament, aquestes poblacions, el primer que treien com a gran patrimoni era la festa de Torn, i llavors normalment em tocava minar-hi algun dia. No sempre, però... La major part de vegades hi vaig anar. I, bueno... Hi ha dos aspectes que encara no has treballat. Un és l'AMADES, com a associació cultural. Ah, sí. I també l'agrupació, d'alguna forma, revistes gegants i tot això. Bueno, el cas de l'agrupació és... Quan neix l'agrupació, jo hi estic en contra, perquè va néixer... allò, el concepte falera i molta gresca, i jo considerava que el Ball de Gegants havia de ser una cosa més sèria, més ben feta, no tan bombo, i anem per camins diferents, però hauria de ser, doncs mira, el 89, doncs sobre el 87, 88, hi ha el canvi de junta de l'agrupació, que el president que hi havia va posar el seu càrrec a disposició i li van prendre. I el que va entrar va ser el Josep Maria Gol, que jo ja el coneixia perquè jo havia estat fent una... Jo havia estat becat per aquí a la casa, això no me'n recordava. Jo havia estat fent un treball de recerca sobre gegants i vaig tenir una beca un parell d'anys, em sembla. Abans d'entrar aquí, això, eh? Sí, sí, abans d'entrar i treballar, quan vaig treballar ja no. Llavors, mentre estava fent aquesta vega vaig conèixer Josep Maria Gol. I el moment que ell entra de president, el primer que vol és fer farina plana amb tota la gent que estava en contra de l'agrupació. I un dels que contacta és amb mi. I llavors començo a col·laborar amb l'agrupació i no he deixat de col·laborar-hi. Vull dir, ara només temes més puntuals, segueixo escrivint un article a cada revista que surt, i bueno, ara estem fent el llibre de les jornades del Congrés Montgegant, que es van fer les jornades internacionals a Reus. Ara l'estem fent. L'agrupació des del primer moment. Llavors, de resulta també de l'amistat amb el Josep Maria i la Griselda Carçuc i la seva dona, la Griselda coneixia, més la Griselda que el Josep Maria, coneixia la Consol Mallofré. La coneixia... de l'homenatge al Joan Amades que es va fer, la Consol Mallofré, la cunyada de Joan Amades, i quan es va fer l'any Amades, doncs, en l'homenatge, en l'acte d'homenatge, qui li va fer de pigall, qui la va acompanyar tot arreu, qui va estar per ella, va ser la Griselda. I bueno, hi va quedar una amistat entre elles dues, o el que sigui. Total, que en un moment donat, la Griselda, un dia que va veure la Consol, la Consol li parla d'uns inèdits que tenia,
que no s'havien pogut publicar, que va fer alguna cosa. Llavors la Griselda m'ho va dir. Llavors, paral·lelament, aquí passen tres coses alhora. Per una banda, hi havia el Josep Cruanyes, l'advocat, que en aquells moments ja estava portant els papers de la Consol. Per l'altra banda, hi havia la Griselda, que em va proposar això, que quan em van ensenyar els inèdits, a més, em va ensenyar un, que la Griselda va parlar també amb el Joan López, del Mèdol, que era el del Fabulari Amades. O sigui, el tenim aquí, sí. A veure. En Jan s'aixeca, estira el braç per damunt la taula per agafar un llibre i torna a seure. Aquest. És el Fabulari Amades. Aquest, que és l'únic de la col·lecció aquesta, que no diu Biblioteca de Joan Amades, Llegat Consol Mallofré, perquè en el moment en què es va editar no existia encara el llegat aquest. O sí que existia, però no hi havia hagut temps de res més. Llavors em van proposar fer-lo. Aquest era la segona part d'un llibre que va editar als seus temps Joan Amades, que es deia Éssers Fantàstics, que després hi havia una carpeta així, no us enganyo, de coses i retalls. I, bueno, per exemple, va haver-hi una cosa que vaig descobrir, que un paper retallat amb lletra de l'Amades, que ja era difícil, com l'home no hi veia, escrivia com escrivia, que deia Papu. A sota deia AP i un número. No vaig parar fins que vaig descobrir que allò volia dir Apel·les Mestres, i llavors vaig buscar i vaig trobar el número de la pàgina i vaig trobar que referia l'explicació del Papu. Però clar, hi havia això, hi havia des de treballs d'altra gent i coses, o coses que havia fet el mateix Amades, fins a... I llavors, aquí hi ha un episodi que vaig explicar a la presentació d'aquest llibre, amb la Consola, i vaig tenir diverses xerrades. Paral·lelament amb això, vam plantejar activar l'associació Joan Amades. Aquí van ser determinants el Joan López, en tant que editor, i el Josep Cruanyes, que era l'advocat, i, de fet, la Consol va cedir uns poders de no sé com se'n diu el document, però és igual, a nom del Josep, Josep Cruanyes, el Joan López i meu. Una mica com a continuadors. Vam crear l'associació Joan Amades, que aquí també hi va entrar el Josep Maria Gol, perquè de fet aquí no hem d'oblidar una cosa, encara que sí, molt, que acabàvem fent una colla d'amics. I llavors bueno, es va plantejar tirar-ho endavant. El que passa que amb aquestes s'havia de fer aquest llibre. A mi me'l van donar un mes de maig, una cosa així, i la idea era presentar-lo a l'octubre. Bueno, de fet, es va presentar a l'octubre. Una mica arriscat, de maig a octubre, i bueno, vaig treballar-hi. Vaig a veure la Consol, era el mes d'agost, això, juliol o agost. Vaig veure la Consol, que em va rebre mudada, cosa que ella sempre anava amb la bata i amb paucs, perquè les sabates li feien mal. Però aquell dia anava mudada perquè volia dir llibre nou. Sí, sí, i em va rebre, li vaig llegir el que jo tenia, perquè ella no, ja no podia llegir, i era un dimarts, me'n recordo, i encara m'esgarrifo ara de pensar-hi. I em diu, molt bé, això ja funciona, dijous ha de venir l'advocat que ha de firmar uns papers i ja em puc morir. Collons. I vaig dir, Consola, espera't a l'octubre, no se'm va acudir res més que dir-li això. Bueno, xerrem, no d'allò, es va acomiadar d'ella. El dijous hi va l'advocat, firmen els papers, i el divendres em truquen que està ingressada a la clínica. El vaig anar a veure, amb un filet de veu va dir, ja t'ho vaig dir, i es va poner el dissabte. Va ser ella la que va decidir quan es va morir. Vull dir, sí, sí, són aquelles coses que, bueno, a mi em va impressionar això. I llavors vam continuar l'associació Joan Amades, intentant editar els inèdits, que en vam editar uns quants, amb el Mèdol. Vam inventar-nos el Premi Joan Amades, que inicialment era per un llibre nou, evidentment vinculat a cultura popular.
després ha derivat cap a un premi, a una trajectòria, a una persona. Per això ja, jo ja no estava tan ficat a l'associació. L'associació fa moltes altres coses. En aquells moments ens reuníem els dijous a fer un arròs a Cal Juanito, que era una fonda que hi era... Bueno, ara la porten xinos, però que hi havia allà... davant del gat aquell d'allà... Ah, no, el gat ja no està, està aquí. Allà de les drassanes, allà darrere de les drassanes, fèiem un arròs i allà decidíem com anàvem cada dijous, com anàvem... No, cada dijous no, perquè no podia ser dijous, perquè el dijous necessitàvem la paella per fer els arrossos normals. Un dia que no fos dijous, això. I llavors, preparàvem, tiràvem endavant de l'associació Amades. Sí, sí, vaig estar a la Fundació de l'Associació Amades, que això neix així, neix de, per culpa del Consol Mallofré. Sí. Roger Gans, de fet, però tu ets a Terrassa i aneu al camp del Barça perquè hi ha un Mundial de Futbol. Sí. I després ve la de Mata de Pera, del Congrés Internacional. Bueno, jo no, va ser una trobada internacional. O sigui, això és el 82. 82 passen tres coses determinants. Congrés de Cultura Tradicional, que n'hem parlat ara així per sobre, la trobada internacional de gegants de Mata de Pera i la inauguració dels Mundials de Futbol a Can Barça, que en la inauguració aquesta hi participen gegants. Hi ha tota una coreografia feta amb gegants. Cultura popular és sobre els gegants? No, va haver-hi gegants, va haver-hi castells. Passa que els castells no van ensopegar la coreografia. Els van fer al final repartits, però no van començar més o menys alhora. Clar, aviam, l'efecte visual, que és el que s'ha d'intentar aconseguir, amb els castells va quedar més desengelat. Aviam, molt bé, però més desengelat. I va haver-hi una sardana, evidentment. Sobretot el que hi va haver-hi al Mundial de Futbol, que és un èxit, perquè ni somiar-ho. Això va ser, sí, va ser el 82. Mare de Pere torna a fer una altra trobada internacional el 92. Sí. Bueno, hi vaig ser-hi a tots tres. En el de... de resultes del Mundial del 82. Sí, de resultes del Mundial del 82, després acabo embolicant-me amb la que serà la meva segona dona, l'Elisabet. Sí, sí. Va ser... Ella anava amb els gegants del Pi i allò que fan els futbolistes de fer el traspàs, doncs el traspàs em va costar car, perquè si paga, que has de dir. Associacionisme. Eh? Associacionisme. Associacionisme, sí, sí. Bueno, és el màxim exponent d'associació, eh? Sí, sí. A veure... Hosta, la Marina Arcàdia me'l deixava. Sí, la Marina Arcàdia és una altra aventura potent que en el llibre. És el mateix... En Jan agafa el llibre de la taula i l'ensenya. Un llibre, un vídeo i un espectacle. Això va ser el 92. Això va ser amb el Lluís Puig. Abans del 92, amb el Puig fèiem coses, amb el Lluís Puig fèiem coses des de 83, 84, no ho sé, perquè és aquella època tan moguda de Terrassa que ja ens coneixíem, que probablement un fa i l'altre s'hi apunta, llavors al revés i coses d'aquestes. El 89, ell estava endariat en aquells moments amb el cant de la Sibil·la, però no només el cant de la Sibil·la, sinó tot el cicle de representacions nadalenques que es feia a l'edat mitjana a les esglésies, i es planteja fer el breviari de les velles de Nadal. Breviari de les velles, es diu breviari perquè ho vam considerar abreujat. Els títols normalment em tocaven a mi, sí, però és allò de... abreujat. I llavors a dintre hi havia una sèrie d'episodis que es va fer a l'església del Sant Esperit de Terrassa, a l'església de Rubí i no sé si a algun altre lloc. I amb què ho fem fer-ho? Amb els grups de cultura popular. Hi havia un moment donat que era el judici final, que sortia un fantasma immens
que era portat com un gegant. Hi havia un moment donat que hi havia una mula, que era la mula de Balaam, i Balaam que té els dubtes, hi havia els quatre evangelistes, i per tant hi havia un lleó. En aquells moments hi havia lleons en la cultura popular. I vam agafar el drac de Pacs del Penedès i li vam fer una cabellera, així, com vam poder, perquè així teníem un lleó. I vam fer això. Llavors, a l'Ajuntament de Terrassa, degut a aquesta moguda que vam fer, ens planteja que de cara al 92, que Terrassa era subseu olímpica, el que no els hi venia de gust era fer un concert de rock com qualsevol altra població, sinó que volíem fer alguna cosa diferent, alguna cosa amb més personalitat. I ens ho plantegen. I primer va sortir l'idea d'una processó de Corpus. Jo vam veure que no, perquè era molt forçat. I al final neix el que ara es coneix com el laberint d'Arcàdia, que és això. I és, imagineu-vos, el 1392, Terrassa és venuda al Casal de Barcelona. El poble de Terrassa és venut al Casal de Barcelona per part del rei. Doncs el dia que els senyors del Casal de Barcelona i d'allò es fan arribada en la població corresponent, es fa una festa perquè passen a tenir dret de carrenatge i d'allò. No ho sabem, en qualsevol cas ens ho vam inventar. I llavors fem una festa medievalitzada de com hauria d'haver anat allò allà. Clar, la moguda pues només movia unes 450 persones. Només. Els castells eren castells, però no s'assemblaven als castells, o sigui, eren diferents. El gegant sí que era el gegant i el drac era el drac, però llavors cada dansa va ser adaptada. El ball de bastons eren bastons llargs, i en canvi uns cavallets que lluitaven amb espases, però lluitaven, no allò de passejar amb l'espasa a coll. Ens vam intentar basar en tots els textos del llibre de les solemnitats de la ciutat de Barcelona. Això es va caldre ensinistrar els de Sant Antoni Abat per fer d'actor, perquè eren els que sabien anar dalt de cavall, perquè també hi havia cavalls. A les corals vam fer participar tres corals, amb un orgue portatiu, i les tres corals van assajar juntes, que això també, i van cantar el Magnífic d'en Serrarols, que és uns segles més tard, però que qualsevol quedava bé. Això, aquest espectacle, que el vam fer a Terrassa, a Girona i a Elx. A Lleida no el vam poder fer perquè va haver-hi un aiguat i s'ho van dur tot. El dels focus li diu, mira, gràcies a l'aiguat he pogut renovar focus, però el seguro. Però va ser un aiguat d'allò. Penseu que el claustre de Lleida, que és gran, hi havia dos dits d'aigua, tot el claustre. Va ser, i allà no el vam arribar a fer. Llavors, paral·lelament amb allò, vam plantejar fer el llibre. I el llibre és el recull de tota la investigació, però a més medievalitzat, escrit en plan medieval, i amb lletra pseudogòtica, vull dir que si no, es llegeix bé, però això ho vam fer amb el Jaume Benaventa. Jo en aquells moments no havia fet mai escrits de ficció. I el Jaume Benaventa, que sí, que ell ja hi tenia pràctica, i ho vam fer mano a mano. Ell va començar per un cantó i jo per un altre, i al final vam fer aquest d'allò. I després, al veure que ho teníem i que la cosa s'havia tornat grossa encara que no volguéssim, vam fer un vídeo, que també està aquí a la casa. El laberint d'Arcàdia és possiblement l'aventura més difícil que m'he enfrontat mai. Perquè el mes de gener, si això es va fer un juny, el mes de gener teníem clar que no podia ser un corpus, sinó que havia de ser una festa. Per Carnaval jo ja havia triat, m'havia, entre cometes, inventat aquesta festa, és documental del 1392, que anava molt bé, a més, el d'allò. I, em vaig posar a escriure tota pastilla, i primer va ser el guió, després el llibre, i el vídeo al mateix temps. El llibre té un... pretén ser un llegat medieval, i llavors hi ha trossos de llibre que representen que són escrits per persones diferents, que això ja passava a l'edat mitjana. Doncs hi ha un moment donat que acaba d'escriure aquest i entra un altre, el d'allò. Doncs el Jaume Benavent, ell va acabar aquí i vaig començar aquí. I vam lligar-ho així. Això va ser, sí que és veritat, me n'oblidava del laberint i, hòstia, el laberint
bueno, vaig fer tot el guió i la documentació d'això. Després va haver-hi feina a treballar amb la Mercè Paloma, que feia el vestuari, que després s'ha convertit en la reina del vestuari, tant en cinema com en teatre, però en aquests moments no la coneixia gaire gent tampoc. Treballar amb els actors, perquè clar, el públic no estava allò sentat en cadires. O sigui, el primer lloc que estaven, que els actors els hi venien, se'ls hi barrejaven amb ells, després marxaven i anaven al cap d'un castell, ho veien tot de lluny. Per tant, els gestos, perquè es veiessin bé, s'havien de fer allà dalt exagerats. Després, la segona part, després desplaçàvem tot el públic. I el seu, una part es feia amb una cruïlla de camins, que hi havia un escenari. Baixaven amb cavalls per aquest camí, els frares venien de l'església d'altre cantó. Sí, va ser una moguda. La teva etapa a Badalona? Bueno, la meva etapa a Badalona, sí. Amb l'acabada dels Jocs Olímpics, que els preus van deixar de ser olímpics, nosaltres amb els Jocs Olímpics, amb l'Elisabet i el nano petit, ens vam anar a viure a Barcelona, perquè es costava el mateix que Terrassa i ens estudiàvem, si més no, el desplaçament. I vam anar a viure a Barcelona. I a l'acabar els Jocs Olímpics ens plantegem comprar un pis, allà una mica de Guardiola i una cosa i l'altra, però llavors baixaven els preus. I vam anar a parar a Badalona, que és on estem ara. A Badalona, casualment, jo abans havia anat a ensenyar els geganters d'allà. O sigui, havia ensenyat a portar gegants a Badalona, a la primera colla que va haver-hi, i després a l'actual. I bueno, anem a parar a Badalona. I llavors a Badalona, sí, els gegants és... Passa que també hi ha altres coses. Per exemple, a Badalona m'estimo molt aquest, que és un recull de llegendes de Badalona, acabats dels micacos. Micaco és un espro. En teoria diuen que és típic de Badalona o del Maresme, però resulta que també ho diuen amb els mars del Japó. En Jan agafa i sosté el llibre entre les mans. Vés a saber. No, llavors aquest de llegendes de Badalona que van fer-ho, que això es va fer amb un acte, uns actes que es deia Llegendes de la Vila. I a la part antiga de Badalona, a Racons, allò ben bé Racons d'allò d'una casa antiga, fa una mitja placeta, o, doncs en allà hi posàvem un explicador de contes, aquests, que va haver-hi els més variats, des del Tomàs Molina, que és badaloní, fins al... Ara no recordo com es diu, que surten el... Eh? Sí, l'Oriol Genís. Ara. Que és actor i que ara surt en el col·laborant que fan a TV3, vull dir... L'obra que està al Nacional. Ah, bueno, sí, vull dir... Hi havia... I el sistema era... Explicàvem al llarg del dematí, el conte l'explicàvem quatre vegades. Perquè, de fet, feies un passi, llavors coincidia el següent lloc, que era, però tu no. I el següent l'expensava aquell i tu repeties. I així i vam fer-ho. D'això se n'han fet dues sessions. La segona no hi vaig tenir gran cosa a veure, però i la primera vam recollir aquestes llegendes que les tenia recopilades el Joan Rosàs, i llavors amb el Guillem Escritxe doncs, bueno, les vam convertir en llegibles, d'una longitud similar, allò una mica més animades. A Badalona he fet menys que, evidentment, que a Terrassa, ni molt menys, però sí, també fas coses. Què més? Ho saps més bé tu que jo, eh? Sí, els objectes que has portat... I per... Ah, bueno, sí, he portat això. En Jan agafa la pipa. És la pipa. Ara no. Ara fumo un cop cada 15 dies, allò com si fos una cosa excepcional. Evidentment em van recomanar que no, però jo m'havia passat la vida així. I a més aquí a la casa també, perquè és que... Ah, exacte. Era allò de dir, un hombre a una pipa pegado, oi? Va ser això, eh? I llavors l'altra cosa és aquesta, que és... Ara agafa la càmera de fotos. Tu has fet moltes fotos, però algunes coses rares deus haver vist. Explica alguna cosa. Fotos rares? Bueno, n'he fet moltes de fotos. Digue alguna cosa que has vist, anant per ahí fent fotos.
que potser comença explicant per què tu tens... És que, aviam, la càmera... Jo en realitat sóc fotògraf. L'autèntica vocació és aquesta. Sí, jo en realitat sóc fotògraf i vaig estudiar fotografia per lliure a compte d'una acadèmia, no sé com es deia, que era de la casa Paté Kodak, que hi havia a Lyon, a França, i m'hi vaig presentar per lliure. I, bueno, ho vaig treure. Aquí ja feia fotos i tenia una mica de laboratori i coses d'aquestes. Passa que no vaig exercir mai de fotografia. Mai vaig exercir. Ara bé, sí que és veritat que no exercir com a fotògraf, però sí, podríem dir, com a reportatge. Per què? Perquè totes les festes que m'he passejat, tots els gegants que he voltat, totes les allò han passat per aquí dintre. Bé, per aquesta no. Aquesta és la quarta ja, de càmera, evidentment. Però bé, a casa tinc... d'arxiu, no familiars, aquestes almenys no les conto. D'arxiu de fotos de paper en tinc 16.000, de diapositives en tinc 6.000 i de digital ja ni ho sé, ni tampoc, perquè clar, aquí aquesta ja és de digital, però clar, la digital, l'analògica quan feies així, se sentia que li encaixa, saps? Quedava cada pela, a cada foto, una pela llarga. Llavors, bueno, i moltes vegades, a més, també han servit per captar sensacions d'allò que després he escrit. O sigui, és a dir, tot allò que et pot suggerir una imatge, que no sempre queda bé, que no sempre és encertada, però tot allò que pot suggerir una imatge, doncs a vegades després t'ajuda a l'hora d'escriure-ho. Sobretot quan em fas quan visites moltes coses seguides, si vas avui aquí, demà allà i demà passat allà, el que has fet avui ja no te'n recordes, perquè et queda massa lluny. Llavors, amb la fotografia desvetlla sensacions. Aviam, a mi el que m'ha fascinat, per damunt de tot, és... O sigui, hi ha dos dèries. La gent i el territori, que a més és clau per tot el demés. La gent en el sentit de que quan estan en una festa, quan estan en un acte, quan fan alguna cosa, deixen de ser els que formalment són per ser més aviat ells, allò que els hi surt de dintre. Les comunitats expressen aquesta manera de ser a partir d'aquestes individualitats. Això m'agrada. Una cara d'una persona, de veure passar això, les falles enceses o veure passar, és igual, la cercavila de torn o el que sigui, et diu molt més inclús que la pròpia cercavila a vegades. I l'altre és el territori. O sigui, els que hem voltat arriba un moment en què estàs desarrelat i que sembla que no siguis d'enlloc. Però la veritat és que sí que sempre hi ha un territori en el qual ens enganxem. Ens hi soldem, respirem igual que el propi territori. I això t'ajuda, no, evidentment, no fotografiar ànimes, ja m'agradaria, però d'alguna manera s'hi acosta. I, bueno, ha sigut... El que passa que és curiós, perquè quan he fet coses no tinc fotos. O sigui, tinc fotos d'allò que he anat a veure, però quan jo estic fent-les, tinc feina, i llavors he hagut d'agafar la foto que aquella ha tirat o que l'altra, perquè jo no en tinc. I després a vegades trobes a faltar aquella imatge, aquella sensació que produeix, perquè, doncs mira, no m'ha estat de sort i la persona doncs no l'ha pogut captar. És un exercici... Bueno, i després, ara, amb el temps, quan t'ho mires, acollona una mica, clar. Clar, la quantitat de puestos que has voltat, la quantitat de coses que has vist, que has fotografiat, i acollona, perquè vulgues o no vulgues, te n'oblides. Te n'oblides. De fet, també hi ha una altra cosa, eh? Jo sempre he preferit més fer que recordar. Què més m'he deixat, Toni? Em coneixes? Et contractaré per assessor. I de personatges que has conegut, per exemple? Uf!
Sí. Aviam, podria dir personatges, perquè va clar, bueno, ja he parlat del guitart, he tingut ocasió de conèixer el Pujol, que sempre... Sí. Jo em referia més a personatges del món popular. No, no, però no és on anava, és on anava. Però tots aquests no tenen importància. O sigui, aquests, bueno, mira, s'ha donat el cas. Els altres, home... L'Emili Miró, per exemple. Sí, l'Emili Miró va ser un veritable mestre. Era un personatge, allò, paleta, eh? Vull dir, però paleta il·lustrat, s'ha de dir. I no, a més, l'Emili Miró, que mai va ser pròpiament casteller, perquè va marxar molt aviat del Vendrell, quan després de gran es va trobar enmig del merder de la primera que van fer patriarca casteller a la trobada de Santes Creus. I imagina't si era reconegut sent vendrellenc, que fins i tot les colles de Valls van acceptar que fos ell. Això ja... Doncs, bueno, llavors a Terrassa i estar primer en una colla, llavors en l'altra, bueno, amb les dues colles que jo vaig estar, la trajectòria la vam fer junts, i ja va, era un personatge, l'Emili Miró. Entranyable, absolutament entranyable. Ara, amb una energia, a més s'emprenyava perquè deia aquella jovenalla, que jovenalla de 60 anys, però t'agafava així i el braç et anava allò... Bueno, era un veritable personatge, sí, sí. L'Emili Miró no va tenir mai un moment fluix. El dia que es va acabar. Van anar no, aquest sí. A veure, el Mili Miró, l'Artur Blasco... Però a mi el que em sedueix més que aquests altres, que també són, a la seva manera, famosos, o sigui, el Mingo Humbert, l'única vegada que hi ha hagut Creus de Sant Jordi de Cultura Popular va ser l'any Amades, que van ser el Mingo Humbert i el Mili Miró, justament. Després ja van com sempre. Pere Català, el vas conèixer? Sí, però Pere Català va ser un mestre. Pere Català, allò... Ai, xiquet, sí. Ai, xiquet. El Pere Català, el Pere Català hauria de dir que és quasi qui em va ensenyar no només a escriure, que poc o molt ja ho feia, però evidentment ell em va donar lliçons mestres, sinó, sobretot, em va explicar trucos. Per exemple, quan hagis fet un llibre, és un rotllo, perquè et venen a dir que li dediquis. I si li dediques en aquest, igual que el que ve darrere, quedes malament. Llavors, pensa't tres frases i vas alternant. Diu, quan és un d'aquells que t'agrada, que ja saps qui és i que et ve de gust, li fas. Però quan és algú altre que pues, ni va ni bé, li fots la primera... La segona, la diria així, ja quedes bé, saps? Després un altre truco. Jo recordo que li vaig preguntar amb ell, la primera vegada vaig fer una conferència, n'he fet algunes, uns quantes. Clar, acollonit, feia il·lusió, què faig? Vine cap aquí, ja veuràs. Mira, xiquet, primer apunta't que en algun moment has de dir que t'has perdut. Encara que no t'hagis perdut. Però et servirà per respirar tu i per respirar el públic. Després, quan vegis que estan molt serios, digues un xiste, però dolent que sigui. Veuràs com riuen. A partir de llavors es prendrà la conferència diferent. Bueno, em va fotre unes lliçons mestres. Sí, guarda't una frase d'aquelles triomfals pel final. Una frase que pot ser contradictòria, que pot ser provocadora, el que vulguis, però... Hosti, una lliçó, no sé qui li va ensenyar amb ell, però... Bueno, ja bastant de mil hi tenia, per descomptat, sí. El Pere Català va ser un referent i tant. Hòstia, ara vist així, veus, te n'adones que et descuida gent. Una altra dona que em va seduir, perquè era seduir, va ser soltera tota la vida, va morir no fa gaire, deu fer 4 o 5 anys, la Margarita Tintó, de Granollers. Va ser la primera dona directora del Museu d'Història de la Ciutat. Aquesta dona no la coneixia de res i resulta que l'any 81,
que es va fer el primer congrés internacional de gegants, a Ath, a Bèlgica, a TH. Aquesta dona, bueno, van connectar aquí, d'Espanya no contestava ningú, de Catalunya tampoc. I al final va connectar amb l'Ajuntament de Barcelona i l'Ajuntament de Barcelona li va dir a ella, que estava en el museu, no sé si llavors era la directora o no, i li va dir, vés i explica'ls-hi alguna cosa de gegants, perquè no sé què explicar-los-hi. I ella va agafar un tema, que és el que ja dominava de mena, que eren les rajoles setcentistes i vuitcentistes de gegants i bestiari i això, i va fer una ponència que, sobre aquest tema. Anys després, el 2000, o sigui, el 81, el 2000, fan un altre congrés a Ath. Després se n'havia fet un a París i ara s'ha fet aquest que es va fer a Reus. Però el 2000 es va fer a Ath i la van convidar i va venir. Hosti, noi, quina descoberta aquesta dona. Genial, absolutament genial. També vaig aprendre molt. Però molt. Passa que és això, dels que aprens ara, clar, ja no hi són, la major, per no dir tots. Ajuda'm, el de Dos Rius. El? El de Dos Rius, que... El? Que va néixer a Dos Rius, que va viure en Dos. A l'Esteve Albert, sí. A l'Esteve Albert el vaig conèixer. El que passa que el vaig conèixer, em va tocar fer un paper molt galdós amb l'Esteve Albert. I vam anar-hi amb la Gemma a Dos Rius, que tenia a la casa. Llavors estava a Dos Rius i a Andorra. No tenia una altra casa a la Seu o no sé què. Aviam, el conseller va decidir donar-li la Creu de Sant Jordi. I ell va dir que no. Van haver-hi dos que van dir que no, que van ser el Cubeles i l'Esteve Albert. I, bueno, em va tocar convèncer l'Esteve Albert. Dur, eh? Tot un personatge. I al final, l'Esteve Albert va dir, si em dono la Creu de Sant Jordi, més que fer-me un favor a mi, se'l fan ells. Diu, doncs que em facin un favor a mi. Ja, amb Esteve. Diu, jo tinc un llibre per publicar, que era el de la... els de Güell de Sant Manat, la història dels Güells de Sant Manat. I, bueno, vaig anar a la guitarra i vaig dir, dic, sí, perquè el dia que vaig negociar amb l'Esteve Albert, la Gemma no hi era. L'Esteve i la Gemma van topar. Llavors, diguem que les relacions aquestes em van tocar a mi. I, bueno, li vaig dir a la guitarra, dic, si és un llibre per editar, doncs l'editem. I pam, i l'Esteve Albert va acceptar la Creu de Sant Jordi, que déu-m'hi-do. Sí, sí. Bueno, clar, el Cubeles també l'hauria de tenir en compte, per descomptat. A veure, és que m'atreviria a dir que la gent de la cultura popular d'aquests últims 20 anys, si no he conegut a tothom, poc se n'hi ha faltat. Vull dir... Ni més i tot, no? Eh? Últims 20 anys. No, ho podríem dir 40, eh? Exacte, anava a dir 40. Sí, sí, sí. Com a mínim 50. Sí, aviam... clar, i després vas coneixent, després la gent que et sedueix és la gent dels llocs, vull dir, amistats que et queden amb algú, mira, amb el Bargalló del Vendrell, un personatge curiosíssim, és, bueno, et queda un bon rotllo d'allò. Una vegada, això també va ser molt bo, això que preguntaves per anècdotes curioses. Jo tinc una, no sé si encara la tinc, perquè ara no estic al cas, però tenia una monja que resava per mi a Montserrat. Va resultar que va haver-hi una monja que, o sigui, una monja que van a veure el Vidal, el Joan Vidal i Gaiolà, director, dient-li que estaven intentant fer un vídeo amb les monges d'allò i que no se'n sortien i que aviam si els podia ajudar. I el Vidal, pues, au, a veure què pots fer. Un vídeo de què? Bueno, de Montserrat. Era un vídeo místic, elles cantant, la vida amb una cal, però, bueno, jo diria que ho van fer com quan els nens de primària fan un vídeo, que expliquen la seva, doncs, el mateix, amb tot el respecte, vull dir que no. I, bueno, em vaig anar allà a Santa Cecília,
I no, no, vull dir, molt bé, havia muntat, i tenia una taula de muntatge i tot feta, una cosa que no sé qui els hi va facilitar i tot. Bueno, llavors vaig estar allà, vaig ajudar-les a fer-lo i tot plegat, i llavors ja no, com que ja ens hi anava i ja els hi funcionava, ja no, ja ni subvenció li van demanar al Vidal, saps? Llavors va venir, aquest vídeo hauria de ser per aquí, en principi, perquè el tenia el Vidal, per tant, si no se'l va acabar portant, hauria de ser per aquí. I aquesta monja, això, van venir un Nadal, no, la vaig retrobar, això, sí, la vaig retrobar una vegada que vaig anar a la festa del Bisbató. Hi he estat dues vegades, una a gravar-ho amb TV3, l'única vegada que s'ha gravat, i amb el Víbria, i l'altra vegada vaig anar-hi després, convidat. I hi havia la monja aquesta, ens vam trobar allà. I llavors va venir aquí i bueno, que resava per mi. Ella i les germanes resaven per mi. I vam anar a fer una cervesa. Anem a fer una cervesa. No va ser, aquí va ser Diputació, em sembla, pot ser. Bueno, sí, per el bar jo diria que era Diputació. La qüestió del cas, demano dues cerveses i ella se'm va veure d'allò. I diu, és la primera cervesa que he pres en la vida. Dic, pues, si no vols no te l'acabis, no fos cas que acabem malament, saps? I llavors, durant uns anys, 3, 4, 5, no ho sé, treia el cap per aquí per Nadal i anava a fer la cervesa. Bueno, primer a Diputació i després aquí. I bueno, què es parlava? Francament no ho sé. Era, per ella era una aventura, perquè era una monja gran i a més d'aquelles, hi ha monges que són d'esparpajo. Aquesta no, aquesta és molt, molt, molt normaleta, diguem-ho així. I bueno, feia la seva expedició un cop a l'any, venia aquí, ens anava a prendre la cervesa, la mar de bé, i se n'en tornava. Ah, clar, per venir aquí havia hagut d'agafar trens, autobusos, taxis, jo què sé, saps? I, bueno, i mira, i després no va venir més, i llavors vaig preguntar per ella. Vaig preguntar per ella quan vam fer el 10 aniversari de l'agrupació, del gegant de l'agrupació, per tant, això hauria de ser el 95 o 98. El 95 o 98 vaig preguntar per ella i bueno, s'havia mort, ja havia deixat de venir. Però bueno, és una anècdota tonta que va produir la casa i això el Vidal em va dir, au, a veure què pots fer. I, aviam, s'ha de dir que la feina d'aquí, que ha sigut a vegades pesada, a vegades encantadora, a vegades el que vulguis, l'emoció d'haver-te de barallar amb una cosa que no en tens ni puta idea, que no saps com et trobaràs, que no saps on... Això és genial. Jo recordo amb el que m'hi trobava molt a gust en aquest sentit era amb el Busquets, que ell igualment frisava per aquestes coses. Un dia ve una noia i demana aviam quina informació li podem donar dels arcons de Mariner. No, dels dibuixos que hi havia dintre els arcons de Mariner. Que jo un racó de Marina encara sabia què és, però els dibuixos... Després sí, devíem trobar el fil. Però bueno, vull dir, clar, ens vam haver d'ensenyar fotos. Llavors ens vam enterar que tenim mitja costa plena d'arcons d'aquests dels museus, que era la mar de bé. Però ni el Busquets ni jo en tenia ni punyetera idea. És això, buscar allò que no en tens ni idea de què és. Això és, a mi m'agrada. No sé si és la dèria de Tafaner o... I la feina té una mica d'això. Vull dir, això no vol dir que no hi hagin visites pesades, que també, consultes pesades, que també. Però bueno, com tot. Què més? Exposicions. Ah, sí. Les exposicions, sí, la grossa és el Goliat. La meva primera exposició... És a l'any 74, al centre parroquial de Sant Pere de Terrassa, que ara es diu Casal de Sant Pere, hi ha una exposició sobre material de muntanya. Vam exposar tot de material de muntanya. Llavors vam fer un cicle de conferències, que jo en vaig fer cap, evidentment, però és la meva primera exposició, que passa que aquesta queda molt lluny i molt d'allò. La vam fer amb dos companys més.
Després, les exposicions de cultura popular pròpiament dita, que la del Goliat, que és, vam posar el nom de Goliat perquè el primer gegant belga conegut és el Goliat i el primer gegant català conegut és el Goliat, i era Goliat, bèsties de Catalunya, no, gegants i bèsties de Catalunya i Valònia. O Valònia i Catalunya, exacte, que acabava en Catalunya. El vam fer al Saló del Tinell. Aquest també va ser una putada, perquè això me'n recordo, veus, dates que no sabia quan vaig entrar a treballar, però en canvi sí que me'n recordo el dia que el Vidal em va dir que sabia fer aquesta exposició. El Vidal em va dir que sabia fer aquesta exposició el dia del solstici d'hivern, el 21 de desembre, i s'havia d'inaugurar el 5 de març. I eren bèsties i gegants d'aquí i de Valònia. No només vam muntar això, sinó que vam muntar espectacles per cada cap de setmana a la plaça del Rei. Però, bueno, al moment que et plantegen això damunt de la taula, perds una mica el món de vista, també. Aquesta va ser... Era després... Era molt del senyor Vidal. Sí, sí, sí. No, i quan t'ho diuen, clar, una exposició d'aquest tipus fa il·lusió. Jo que m'he dedicat al món de la imatgeria fot molta il·lusió. I llavors dius, cabron, perquè si no em fes tanta il·lusió, doncs igual em poso malalt, no ho sé. Bueno, i allà vaig tindre una altra dificultat, que és que pel catàleg vaig haver de fer tres textos de presentació. El del Pujol, el del Vidal i el meu. No, el del Guitart, el del... Bueno, és igual, en vaig fer tres. Un del Pujol i l'altre del Guitart i l'altre del Vidal, o... És igual. I un de meu, en tant que d'allò. I, bueno, clar, com collons... Recordo que va ser... Finalment, no, el vaig fer i es va publicar i, mira, ja està fet. Allò de fer de negre, de fer de negre a les autoritats ho he fet bastantes vegades. Vull dir que... Després, amb aquesta exposició, la part de plafons... Em sembla que encara ronda, per compte de l'agrupació de colles geganteres, em sembla. Tot i que ara hi ha allà dintre d'informacions que s'han superat, però... Llavors en vam fer una, aquesta amb l'agrupació, la de CAPS. Aquesta hi va estar participant, tu? Sí, aquesta aquí damunt, que és el catàleg. El catàleg. La... Darrere. Sí. Veiem una mà que apropa el catàleg en Jan. És que perquè el tema Cap Grossos, a més, és un tema molt poc treballat. No hi ha pràcticament res escrit. I el que hi ha escrit són volades de coloms i d'allò. I aquí vam fer una exposició més petita que la Goliat que han dit, però déu-m'hi-do potent, i això és el catàleg. Que aquesta idea no és un antifaz, és una boca. La il·lustració de la portada pot semblar un antifaz negre sobre un fons de color taronja. No sé si a dintre o a darrere... Aquí. Obre el llibre i el mostra. Aquesta, vam agafar aquesta frase. En una plana hi ha imatges de capgrossos on en destaquen dos fent-se un petó. A l'altra plana hi ha una frase escrita. Bé, ja ni me'n recordo. Imaginar un capgross o fer un quadre de buit o escriure un llibre són actes culturals iguals. I això ho va dir el Tisner, que llavors el dissenyador hi va fotre el capgross amb l'ull tapat del Tisner. Però veus que dintre la boca hi ha els ulls? És l'idea, no? El Bart Torrecillas la va encertar, amb aquest... El d'allòs. Llavors, després d'aquesta, que no sé si és després, em vaig fer una altra, aquesta va ser la de l'Ona, però va ser més local. Els 140 anys dels gegants antics. Que es va fer... També va fer una sabata i una espardenya perquè ens van dir que disposàvem d'una impressora DIN A3, que dius collonut, perquè amb DIN A3 treballes bé, d'amplada, i a l'hora de la veritat era una DIN A4 normal i corrent. Però bueno. Després va haver-hi l'exposició del Quixot. Aquesta també hi vas participar? Sí, fa 100 anys en teníem 40, que és aquesta... Ah, fa 100 anys en teníem 40, és la dels gegants de Badalona, sí. El Quixot dels Ignorants, basat en un inèdit de l'Amades,
I és el Quixot la quotidianitat, més enllà de la novel·la, allò... Per tant, el Quixot en els cromos, el Quixot de la publicitat, el Quixot de les cartes, el Quixot amb gotxos, amb tapissos, amb ceràmiques... Amb... I a la Mada es va fer un treball sobre això, que és el Mèdol va reeditar-lo també com un mes de la col·lecció Amades, i vam fer l'exposició. Vam fer l'exposició aquesta també. Ara, l'última que vaig fer, que també va ser així, jo les exposicions les faig totes sotregades. L'última va ser la de les festes de foc als Pirineus. El Lluís Puig em truca, jo era de Terrassa, a veure la meva mare, un diumenge al migdia, em diu, soc Isil, el que havia de fer l'exposició de les festes, no d'Isil, de totes les festes de foc als Pirineus, no la pot fer perquè tenia la seva mala malalta o no sé quina història, un t'hi apuntes i, bueno, pues, una de les coses que no hi sapiu mai és dir que no, això. I, clar, el problema és que això era el mes d'octubre i l'exposició es va inaugurar la primera setmana de desembre. La primera, perquè sembla que és el 5, que hi ha la declaració d'UNESCO, i s'inaugurava el 4, o alguna cosa així. Que, de fet, teníem dissenyats dos possibles primers plafons. Si hi havia l'exposició i si no. I aquesta també, clar, caga tinyurito, perquè a més la dificultat era que havia de fer una exposició que els hi agradés a tots. Hi havia Aragó, hi havia Andorra, hi havia els Gavatxos, que anaven a la seva, hi havia Catalunya, que Catalunya havies de separar el Pallars per un cantó, la Ribagorça per un altre, la Vall d'Aran per un altre i el Berguedà per un altre. Vull dir, i vam anar amb el Toni a en una reunió que hi va haver-hi a Montanui, que sortien xispes d'aquella reunió. Va ser... Jo vaig haver d'utilitzar tota l'esgrima que podia i més. I va, vam fer l'exposició. Sí, sí, Toni, és veritat. En fi, va ser... Quan vam anar allà a Montanui, de Falles només en teníem una quarta part. Tornar amb una furgoneta, perquè el projecte era que la furgoneta li portaria cadascú la seva. Totes les Falles. I només vam portar 4 o 5 puestos. Els altres després van arribar gràcies als fallaires d'Isil, que de fet tant l'exposició com la candidatura a UNESCO i això, els determinants van ser els d'Isil. Vull dir que... Déu-m'hi-do. I no sé si n'he fet alguna més. Bueno, sí, ara un. 3 plafons, 4. 4, 5. 5 plafons que s'ha fet a Terrassa amb una exposició... Han fet una exposició amb tots els elements de cultura popular. L'any passat no va haver-hi festa de cap mena, tota l'exposició. Aquest any van començar amb la mateixa idea, però ara han fet l'exposició més curta i llavors no sé què faran al carrer encara. I llavors els plafons que van del 77 al 81... Justament els hem fet ara fa... I jo també he estat fent-los. Vull dir que... A Terrassa, ja no he acabat, però a Terrassa parla dels caps grossos de la societat aquesta que feu cada any. El cap gros de l'any. Ah, bueno, sí, el casinet de l'Espardenya. Bé, jo veig que és el començament, sí. El casinet de l'Espardenya... A veure, això del casinet de l'Espardenya ve... A Terrassa, les societats carnestoltenques, n'hi havia una que es deia la Barretina, que en molts puestos es deia la Barretina, i llavors n'hi havia una que és la que va donar més gas, que es deia la Sabata. La Sabata, en un moment en què la major part de gent que hi anava duia espardenya. Llavors, quan vam recuperar el carnaval, creem un casinet, que es diu el casinet de l'Espardenya. Com vam Sabata, doncs, espardenya. Llavors, aquest casinet de l'Espardenya, una de les coses que fa és publicar, primer es va dir el Xerraire i després el Xerrameca, un diari de carnaval, que se n'en fot del Mora i del Quit Vella. A vegades han sigut irreverents totals, a vegades molt apolititzats, a vegades depèn. Llavors, en el primer Xerraire, o el segon, bueno, és igual, el primer o el segon Xerraire,
En total duíem un parell d'anys de carnaval, vull dir que no. Doncs pues mira, el carnaval el 79 és el primer carnaval municipal, bueno, popular però municipal, que l'organització ja corre a càrrec ara és una entitat, que es diu Carnavalis, però en aquells moments hi havia la l'associació de vents de Can Orell, hi havia el del Salvem Sant Llorenç, i tres o quatre, i el regidor, que no tenia un punyetero duro, perquè l'Ajuntament anterior havia fet net, com aquell qui diu, i aquest és el primer carnaval en què l'Ajuntament es mostra i se suma al carnaval. Per tant, això seria el 80, entre el 80 i el 82. El primer cap gros de l'any és el 82, però, això va ser el 81. El 81 surt per carnaval una llista, en aquest cas fotent-los i canya, de candidats, curiosament, no dèiem a cap gros de l'any, sinó a tetasenc de l'any, de teta. I es fot canya una sèrie de gent de Terrassa, amb més mala llet o menys, depèn de qui es tractava, evidentment. Vull dir, alguns una mica cruels, per exemple, hi havia una bibliotecària, que era una senyora bastant gran, i duia uns ferros, allò, per aguantar la dentadura, una cosa, i bueno, que si li havien fet els autors als nostres llibres, caia, que sí. O sigui, allò, bé, estripant, que és el que... I llavors, el 81... I es fa, i aquell any 80... No. Primer és el 81. El 82 és el primer cap gros de l'any, que no és un cap gros de l'any. O sigui, quan vam moure aquesta colla de gegants, aquesta colla de bastoners, amb el Marc Galí, el regidor de Cultura d'aquells moments, que era el Jordi Labòria, ens animava. No tenia un duro, t'ajudava com podia, però ens animava. I li vam dir que si ens ajudava, que li faríem un cap gros. Em volia que fa fort. I ens va ajudar, sí. Van sortir calés, pocs, però... Bueno. I, bueno, li havíem de fer un cap gros. I llavors vam agafar i li vam fer el cap gros d'aquell any. Aquell any es va fer també la llista d'aquests tatasencs i tot això. Però ja va començar a sortir l'idea de cap gros, no de l'any, en aquell moment, però... I llavors vam fer el cap gros, que a més això li va portar un cert embolic amb l'alcalde del moment, perquè l'alcalde es deia Manel Royes, i en el programa Festa Major sortia que estrenàvem el cap gros del Manaló. Això va ser un problema de comunicació. Bueno, el cap gros del Manaló, un cap gros que ja havia existit a Terrassa, que ara ja s'ha fet. Però en aquells moments no hi era, li vam dir al periodista que la idea era fer-lo, però no li vam dir quan, i el va col·locar allà. I va anar a parar el programa de Festa Major. Com va ser l'hora de la veritat, no va sortir el cap gros de l'alcalde, sinó que va sortir el regidor de Cultura, saps? Bueno, i a partir d'aquí surt la idea de fer un cap gros de l'any. De fer-li un cap gros a algú que ningú mai li dedicarà un carrer. És a dir, i qui hi ha? Doncs n'hi ha que després han arribat a ser molt famosets. El Xavier Coral, ara el veiem cada migdia al Telenotícies, però aquells moments era el locutor de Televisió de Terrassa. Vull dir que no... Una dona que venia amb molinets de vent de paper pel carrer, i també la vam fer cap gros. Vull dir, bueno, ara n'hi ha 30 i pico. O sigui, n'hi ha un més que l'any que som, perquè quan es va arribar el 25, perquè això ho fa el meu germà, quan cada any fa el cap gros i el regala, és potestat seva. I quan em va fer 25, li van fer el meu germà, sense que ell ho sapigués. Llavors, per això n'hi ha un de més. Ara, a hores d'ara, hi ha uns quants cap grossos d'aquests que estan morts. Llavors, el Casinet de l'Espardenya, que és una entitat filosòfico, filantròpico, histèrica, estereofònica. Em sembla que ho he dit tot. Això sí, eh? Sí. Sí, vaig al filo i a l'ESO, saps? Aquesta entitat, oficialment només hi ha dues persones. No, tres. El president, el secretari i el tresorer. Bueno, perquè, esclar, si és una entitat, això t'obliguen per collons.
El president és el meu germà, com que ho fa, bueno, i a més vitalici, perquè tot... Llavors, com que és una societat fantasma, tots els que en formem part no en formem part. Llavors hem format part en la quantitat de gent. Bueno, el dia, va haver-hi un dia quan vam celebrar no sé quin aniversari de Capgrossos a l'UBAC i potser érem més d'un centenar. Vull dir, clar, els que hem passat per allà... És... Llavors, la idea és sempre, per Carnaval surt la llista de capdidats. No candidats, sinó capdidats. I els candidats els proposa aquesta gent del casinet, tot i que també hi ha unes bústies on la gent pot dir les seves. I d'allò. Llavors, per Carnaval surt una llista d'una dotzena. Una dotzena de candidats. Que pot canviar, de llavors fins a Festa Major, que és el primer cap de setmana de juliol. Llavors, ja fixo la segona setmana de juny. Sí, segona setmana de juny. Hi ha la festa dels candidats. Els que arriben a aquella... I llavors hi van els propis candidats i allà fan la seva campanya electoral. Però clar, poden fer el disbarat que vulguin. Vull dir, el Mingo Ferran, que ha sortit aquest any, pues s'hi va presentar vestit de pel pelegrí per anar a Santiago, amb un bastó que és una titola al capdamunt. Vull dir que tot s'hi val, eh? Vull dir, i llavors allà fan la seva... Mentrestant també hi ha unes bústies que la gent hi va posant. I, bueno, llavors el divendres de Festa Major, tota la gent allà al Raval de Montserrat es destapa el capgròs de l'any. Si sap qui és, eh? Sempre s'ha procurat de manera que el capgròs, que representava el capgròs hi fos, menys l'any que el Valentí Grau, que no són parents, però que es diu Grau, que és el que porta el jazz de Terrassa, un músic, li van insistir perquè estigués allà i se'n van a casa. I ell ho va veure per la tele. Llavors, l'avantatge és que vivia no gaire lluny del Raval i se n'hi va anar corrents. Hi ha una foto molt divertida d'ell i el seu cap gros, però ell va amb sabatilles, no se les va canviar. Bueno, això és el casinet de l'Espardenya. Jo ara hi participo molt poc. Però sí, vaig ser un dels fundadors del casinet de l'Espardenya, també, sí, sí. Sí, sí. Bueno, i del Geganters de Terrassa, i del Drac de Terrassa, i d'una de les associacions de Carnaval, aquesta que ara no, però una que en aquells temps hi era. Passa que la meva etapa associativa és a Terrassa. A Badalona no m'he implicat amb associacions, tret dels Geganters, evidentment. Tu vas començar a córrer per les festes als anys 80. Sí, 70-80, sí. O el 70, al final del 70, he estat corrent fins... Bueno, fins que em va agafar l'ictus. O sigui... El 2017 o 2018. Una setmana abans de que m'agafés l'ictus, jo estava ballant els Gegants de Badalona. Ha canviat molt això, com ho veu? Sí. Una de les dues he vist els 80 i després els 2000. A veure, ha canviat per bé i per mal. Com ho veus? Per bé, perquè tot s'ha de dir, en aquells moments érem quatre, però no gaire més. La major part de gent que després s'hi va sumar probablement tenia un substrat que li feia atractiu, però ho havien abandonat. Vull dir, la cultura popular en general va fotre una davallada garrafal i, a més, amb la desaparició del Corpus a la dècada dels 60, ja només quedaven les festes majors i en mans d'ajuntaments franquistes que hi havia de tot. Sense comptar que moltes d'aquesta gent que tocava la banda, que ballava bastons o que portava gegants, ho feia per guanyar diners. Que després, en canvi, el fenomen actual és un fenomen de gent que no guanya diners, la gent que ho fa per afició, com molt guanyant el sopar de torn o d'allò. Llavors, aquella gent, a més, era una gent que ho aguantava tants anys com podia, una gent envellida. Per tant, quan hi vam entrar, hi érem molt joves, amb molta empenta, amb ni punyetera idea, però també ocupàvem un espai que no era cap meravella. Vull dir, els últims anys de Banys de Gegants a Terrassa, que jo els recordo, la meva àvia sempre rondinava que si el Gori fos viu, el Gori era un geganter mític de Terrassa, que es veu que ballava la geganta com volia, i no m'estranya que li costés, vull dir,
perquè aquella gent ja els hi pesaven, s'havien fotut vells i a més tenien el mateix ritme i el mateix aire que una escombravella. Vull dir que els bastoners van deixar de sortir perquè es va morir un i no van ser capaços d'omplir el forat que els hi va quedar en els buit. Vull dir que era... Llavors hi havia una consciència, en aquells moments hi havia una consciència de restitució, de reconstrucció, de, al marge de passar-nos-ho bé, al marge de sentir-nos importants, naturalment, com tothom, al marge de tot això. Ara, en canvi, hem derivat a l'oci i a la competició, en bona part. Aviam, no pot ser amb ball de bastons o amb ball de gegants, perquè el que vol fer oci, doncs, mira, es dedica a fer de diable i ja està, però sí que és veritat que els diables d'ara, tot i ser el model per a disseny o el Camp de Tarragona, és el model en quant a imatge, però en quant a manera de fer i absolutament de tot. Molts veuen de grup d'animació, de borratxera de foc, on tenim una pila de diables que tiren foc, però ni versors ni res. En quant a, o bueno, després ja no cal parlar de batucades. Vull dir, fot una batucada al mig d'una cerca vila, és, jo estàs a sota el gegant i tant te fot que hi hagi una batucada que vulgui, no sents res. No sents la batucada. Vull dir. Els castells ens han portat competició, que ja la tenien, el que passa que la dissimulaven, o la dissimulaven més bé i ja ens l'han portada, perquè, no perquè els propis castells l'hagin portada, ja la tenien, sinó que ens l'ha portada el factor mediàtic dels castells. Clar, això és... Aviam, quan jo vaig fer el Víbria, una de les dèries que teníem en aquells moments a nivell de cultura popular, i suposo que en recordaràs, és intentar que la tele es fes alguna cosa de cultura popular, perquè no sortia ni el telenotícia, sortia res tampoc. Ara es troba molt normal que el plec del cargol ja... Vale. Però en aquells moments res, però és que res, res, res. Era allò... I bueno, les ganes de... Per això quan van dir que disposàvem de 10 minuts i no hi havia imatges, tant la Gemma com jo mateix, evidentment, agafem-s'hi amb les dues mans i que això no se'n vagi d'aquí fins que... De fet, quan desapareix el Víbri, al cap d'un temps neix el Tarasca, que és una altra història, però que ja segueix la mateixa línia, i després hi ha la presència a mitjans, estava més normalitzada. Penseu que els castells, la primera vegada que es van fer uns castells amb tres càmeres, va ser a Vilafranca l'1 de novembre del 89, a la Diada de la Colla, dels castells de Vilafranca. I es va fer amb tres càmeres perquè jo vaig demanar-ne dues a televisió, per casualitat em van dir que sí, perquè això d'aconseguir dues càmeres era... El normal és que amb una t'apanyessis. I després ens vam trobar la delegació de Tarragona allà, que no havien avisat. Ens vam posar d'acord, vam fer entre les tres i vam treure una cosa allò. I gràcies a això el Tatxo Benet, quan ho va veure, va dir ja sé com fer els castells d'allò. I s'ho va quedar a Esports i va fer les retransmissions d'Esports. Però en aquell moment no volien sentir parlar de castells, ni de sardanes, ni de gegants, res. Res, res. Era picar sobre ferro fred. Hi havia l'oposició de torn, els acusava de folclòrics, i llavors, doncs, que no ho sembli. I, bueno, ara tenim aquesta... Això està normalitzat, ara, bueno, doncs ja està bé que estigui normalitzat. Que guanya qui té manera d'anar als mitjans? Sí. Sí. Però, bueno, això és llei de vida. La gent del carrer, a veure, quan nosaltres fèiem castells o portàvem gegants o qualsevol altra disciplina de cultura popular, no teníem mòbils, anàvem amb casets i amb vídeo, bueno, amb vídeo que per filmar una mica en sèrio necessitaves una càmera que semblava... Jo recordo quan vam fer la gravació de les falles d'Isil, que vam pujar i vam baixar amb una càmera així. El pobre càmera, l'ull,
el duia així, d'hòsties, i el cul completament destrossat, de cops de cul. Sí, bueno, anava caient de cul, però esclar, és que el descens de les falles, si hi ha una falla, te les veus i les desitges, imagina't amb el càmera aquell. Però bueno, no, no, bueno, aquell ens va donar un premi, ens va donar el premi Pica d'Estat de la Diputació de Lleida. Jo li dic, bueno, mira, però no, o mira, quan vam filmar la Patum, que va ser la primera Patum d'una hora que es va fer, que això va ser una, quasi una aposta, amb l'Oleguer Sarsenedes, que era cap de programació, que jo li deia que podíem fer vídeos més llargs, i ell em deia que no aguantaven, que sí, que no, estiri de ronça, bueno, ells tindrien els seus motius i d'allò. I al final em diu, mira, diu, et dono tots els mitjans que vulguis per fer, si vols, la Patum. Jo la coneixia, havia estat vegades i tenia bons amics allà, però clar, quan saps que és la pedra que s'hi entrava en cap tot Déu, t'acolloneixes. Però evidentment, dius que sí. I vam anar-hi, vam gravar dimecres, dijous i dissabte i diumenge, exacte. El Lluís Puig m'ajudava a mi, mira què et dic. Ell purament de convidat, eh? No. Llavors, bueno, vam fotre càmeres de diverses alçades i una dintre. Però la de dintre anava amb una càmera aquí acompanyada d'un tio darrere que duia el magnetoscopi. El pobre va acabar amb un ull, em semblava allò, una patata d'allò d'hòsties. I això que, per una banda el Puig, per l'altra jo mateix, i dos d'allà a Berga que ens ajudaven, els li paràvem els cops que podíem, clar. Però bueno, vam fer la primera Patum d'una hora, que és una Patum que es va estar fent fins ara que vam fer la TV3, amb caretes diferents, amb d'allòs diferents, però es va estar fent fins ara que vam fer aquella Patum directa no fa gaire, va ser la primera. Vull dir, okay, aquesta també va ser com a aventura difícil, ho va ser-ho. I recordo que passem un any després, perquè clar, vam tardar en muntar-la. Un any després, jo havia avisat a Berga i d'allò, ves que passarà la Patum, i quan acaben de passar-la, allò que fas així, truca el rotllo i em diu, nen, diu, hi ha matisos que s'han de vigilar. Dic, ja he triomfat. Si només hi ha matisos, ja he triomfat. Vull dir, perquè, escolta, no, és... Ah, bueno, de veus que parlaves d'aventures. Una vegada, amb l'equip de TV3, hi havia una productora que es preocupava de convocar-nos i tota la història. A vegades, si era la vora, ens quedàvem ja. No anàvem a televisió i d'allà marxàvem junts, sinó que cadascú... I va haver-hi una vegada que jo vaig recollir la realitzadora, que em sembla que hi havia, no sé si, a Ripollet o a Rubí, bueno, o sigui, baixant a Barcelona pel camí, i el càmera, i va anar-hi directe, ens vam trobar a Santa Coloma de Gramenet. Però ningú més. Els altres uns eren a Santa Coloma de Cervelló i els altres a Santa Coloma de Farners. I vam gravar sense so, perquè no, l'únic que va entrar a la càmera, saps? I bueno, vam fer una trobada de bastoners, com bonament vam poder. I... Després, un altre, allò que fèiem amb els Ius, allò amb la Mariana Comelles, una altra vegada vam a Badalona, justament, va ploure, com... I llavors vam canviar completament el guió. Com és una festa, com plou. I, bueno, vam treure un constipat, però un programet que no estava malament. Bueno, aventures, te'n trobes de molts colors. Molts colors. I després el que trobes que és genial és la gent. Amb això, el Reyes, per exemple, es va fer una baixada de raids especialment per nosaltres perquè la filméssim. Es va filmar des de sobre i tot del raid, vull dir que... No, no, la gent... I com més de poble, més et dona. Normalment són més oblidats i llavors reaccionen. Jo l'únic que veus és, dius, si jo en lloc de dedicar-me a la cultura popular, amb el que he arribat a fer, em hagués dedicat a l'economia, ara seria del G6, em sembla, o
o com es diu el grup aquell, allò... Però, és igual, eh? Ara seria l'hòstia en vinagre, però com que m'he dedicat a això, però bueno, hi ha un avantatge, l'economia no té ànima i això sí. En Jan beu aigua del got que té a la taula. Segur que m'he deixat coses, però bueno. Idea original, Josep Albà i Toni Serés. Coordinació, Josep Albà i Rosa Canela. Realització, Manel Mesa Bertran. Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya.